Turia patrocina l'oratge. El vent ha sigut l'encarregat de netejar l'atmosfera de núvols, de fer desaparèixer les pluges i, de fet, hem passat de tenir avisos per pluges, per tempestes, que ahir encara afectaven les zones del sud de la comunitat, a tenir un avís per vent, ratxes que poden superar els 100 km per hora en punts del nord de Castelló, les zones més interiors, la comarca d'Esports, la Tinença de Benifassà, i arribar o superar els 70 km per hora al litoral nord de Castelló, al Baix Maestrat. La resta, un dia amb vents de ponent, un ambient nítid, tindrem més núvols a les zones de més al nord. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat podem comprovar com el vent de mestral a aquestes zones arriba acompanyada de núvols mitjans i alts. Faran que el dia siga més fresquet, també dona sensació de més fresca, perquè al centre i cap al sud hem començat el dia amb temperatures més baixes, però a migdia o a primera hora de vesprada l'ambient serà caloroset amb temperatures que s'aproparan als 30 graus. Les temperatures mínimes de la nit, temperatures completament ja de tardor. Les més altes, eixos de 9 graus de Torrevieja o els 20 graus que hem tingut a Benidorm. A les capitals, temperatures al voltant de 16 graus. I a la resta de zones del litoral també temperatures entre 16, 17 o 18 graus. A les comarques més centrals, ambient ben fresquet, temperatures que han quedat al voltant dels 11, dels 12 o dels 13 graus. I en punts de l'interior, tant de València com de Castelló, hi ha hagut ja un bon grapat d'observatoris on les temperatures han quedat ja per davall dels 10 graus, temperatures de 7, 6, 8 o 9 graus. Avui, situació meteorològica de sol, de calma i estabilitat, tret d'eixos núvols mitjans i alts que es veuran a les zones de més al nord. Les temperatures han començat marcant valors ben fresquets, però a migdia farà calor, sobre aquesta roba d'abric que hem tingut que tirar-me a primera hora del matí perquè l'ambient era ben fresquet, però a migdia tindrem temperatures al voltant dels 30 graus en punts de la costa i entre els 26 i els 28 graus a les comarques més centrals. Canvis per demà dimecres, continua bufant el vent de ponent, que afavorirà un lleuger ascens de les temperatures mínimes i les temperatures màximes quedaran sense canvis o pujaran lleugerament en algunes zones, especialment de l'interior, on afluixa el vent i l'ambient queda una miqueta menys fresquet que el d'avui. I de cara als següents dies, dijous es passeja front a les costes de la Comunitat Valenciana una frangeta de núvols, afectarà sobretot les Balears i la zona marítima entre les Balears i la Comunitat Valenciana. Podria tocar de refilada punts de la costa i deixar algun ruixat. Serien coses puntuals, poc importants. A la resta alguns núvols, però en conjunt domini del sol. I dijous temperatures més baixes. Divendres tornen a pujar les temperatures, el vent torna a bufar una miqueta més de ponent perquè dijous bufarà de mestral i dissabte fins i tot en calma el vent. En principi ens espera un cap de setmana si no canvien les previsions de sol, de calma i d'estabilitat.